Descobreix, el grup de suport a la lactància i la criança, va programar una xerrada oberta a tothom sobre la sexualitat en la primera infància. Aquesta activitat va sorgir a demanda d'alguns socis i sòcies de l'entitat salvatana per tal de poder aclarir dubtes i rebre informació sobre com abordar el tema dins el nucli familiar. La xerrada, conduïda per les sexòlogues i educadores sexuals Lídia Martínez i Daimi Pujol, membres de Bifreya Educa, va centrar la família com el primer agent socialitzador i educatiu dels infants, ja que els adults del nucli familiar en són un referent per als més menuts de la casa. Les dinamitzadores van explicar diversos conceptes relacionats amb les diferents etapes evolutives i la sexualitat i van donar eines per poder començar a treballar de manera progressiva l'acompanyament en el desenvolupament afectivo-sexual de l'infant. La infància és la base de l'educació després posterior i és el moment d'abordar-ho d'una manera natural i doncs, treure-li tot aquest tabú que hi ha al voltant de la sexualitat. Cada infant, cada família i cada situació és diferent. Martínez i Pujol van fer incís en què és amb els adults amb els quals primer s'ha de treballar, fent una reflexió sobre quins són els criteris morals. A banda d'aquesta xerrada, el grup de lactància i criança Descobreix està treballant en la programació d'algunes activitats durant aquest curs escolar, en les que els socis i sòcies gaudeixen d'avantatges en els preus. Degut a l'èxit de l'any passat, una d'elles serà el taller de primers auxilis.